Fa dies que no sé res d'ella. Tampoc em parla. Ander, m'escoltes? Sí. Tu també? Sí, no puc aguantar-ho. Porto dies pensant. Com? Mira, no és per mi, és per tu. No puc seguir. Digue'm. No puc seguir amb una persona que em baixarà la meva reputació. Tia, he vist que l'Ander sortint, ha passat alguna cosa? Ja ho saps, tu fas el mateix. Ona, si necessites algú ja saps que estic aquí per tu. Olivia! Tia, què fas? No parlis amb ella, no has vist el que t'ha passat. No aguantaries ni un dia vivint la seva vida. Reflexiona i decideix. És la meva amiga. A més, tinc molts likes. Si perd algun tampoc passa res. Veig que a la llarga vols anar a viure a la zona dels abandonats. Mira, tu fes el que vulguis. Jo me'n... Va, tia, que sóc bona persona. Fem un TikTok i guanyes els likes que has perdut, vale? Per cert, mireu què m'han regalat. M'encanta. Tia! A mi també! Va, quin TikTok fem? El de classe? M'encanta, perfecte. 3, 2, 1 i... Ei, un moment. Per on has entrat? Què creus que estàs fent? Vinc a buscar un bric de llet. Vés-te'n, em perjudiques a mi. Però què dius? Que tinc Fora, molta gana, sisplau. fora, no tornis. Egoista. Hola, jo tampoc puc entrar a casa. Digue'm, sisplau, que em pots ajudar, No em puc creure que estigui passant això. És que no em queda res. I on dormim, si les dues no fem ni 30 likes? Escolta, què li passa? Ara ja fa 2 setmanes. No sé com ajudar-la. Deixa'm! Acabarem igual. No us preocupeu, us han fet un favor. Aquesta merda de sistema en què vivim és només una manera de tenir-vos controlats i utilitzar-vos per fer l'idiota. Heu de resistir. I creieu-me, aquí estareu millor. Fa una noia d'integritat. Fa una que puguin perviure vides de classe alta, però viuen vides buides per estar-ho. Ara podeu ser lliures. Vosaltres decidiu. Jo ja no vull continuar vivint aquesta vida.
You're never going out of style. Ooh, pretty baby, this world might have gone crazy. The way you save me, who could blame me when I just wanna make you smile? I wanna do you like Michael